Hola, sóc el Francesc Campà i us vinc a parlar ara de la seguretat en les xarxes ad hoc. Primerament, parlarem una mica sobre el que són les xarxes ad hoc, així com els seus estàndards i algunes de les aplicacions que tenen, i també veurem les xarxes ad hoc mòbils, altrament dit manet, que explicarem una miqueta les diferències que hi ha amb les ad hoc que no estan estàtics. Llavors, seguidament passarem a estudiar una miqueta la seguretat que tenen aquestes xarxes, finalment algunes conclusions. Bé, una xarxa ad hoc és una xarxa sense fils, descentralitzada, o sigui, no té cap tipus d'infraestructura prèviament instal·lada per treballar, per enviar els paquets o rebre'ls. Simplement, cada node participa activament en la xarxa amb les tasques d'encaminament. I aquest encaminament és dinàmic, s'adapta a la estructura de la xarxa. Si hi ha més nodes, menys nodes, per això canvia l'encaminament. Llavors, com hem dit, algunes explicacions són les Wireless Sensor Networks, les Wireless Mesh Networks i les xarxes BANET o IBANET, depèn de l'ús concret que es faci. Llavors, bé, les xarxes ad hoc amb nodes estàtics refereixen a les xarxes en què els nodes estan fixats en un punt, no es mouen ni es desplacen. I si es desplacen, normalment no ho fan mentre estan transmetent informació. Llavors, a grans trets, les principals són la Wi-Fi, que bé, coneguda per tots, ja que gairebé tots els ordinadors la implementen i es fa servir per les comunicacions basades en Ethernet. Però també es pot usar amb les xarxes ad hoc. Per això li anem a fer un cop d'ull. La treballa a 2,4 i a 5 GHz, depenent de el tipus de protocol que s'usi en cada moment. I la principal característica de quan treballen en mode ad hoc és que és punt a punt. Es connecten dos ordinadors normalment, o dos nodes, ja que no hi ha cap protocol d'enrutament dinàmic implementat. Si s'usés ordinadors o algun node amb un processador, es podria implementar algun protocol d'encaminament, però seria basat en internet, llavors tampoc no seria ben bé descentralitzat del tot. Una altra de les xarxes ad hoc bastant coneguda és el Bluetooth, ja que l'usen i es ve tots els dispositius mòbils per enllaçar-se sense fils amb els seus accessoris. És una xarxa que va a la mateixa freqüència de la Wi-Fi, a 2,4, però té una ampla banda limitada a 1 megabit. Bueno, la velocitat de transmissió és limitada a 1 megabit segon. Llavors, està enfocada pràcticament només a les xarxes d'àrea personal, el que dèiem, d'interferir un dispositiu amb els seus accessoris. No obstant, a part d'això, es pot utilitzar de forma descentralitzada si es canvia una mica la pila de protocols. Hi ha algunes aplicacions que ho implementen, però té un petit hàndicap que és el consum de bateria. El protocol, l'estàndard per antonomàcia de xarxes ad hoc amb nodes estàtiques és el Zigbee, que quasi bé l'usen tota la gent que fa servir xarxes ad hoc. S'utilitza un altre cop la banda 2,4, és una banda bastant carregada, però la velocitat de transmissió en aquest cas està limitada a 250 kilobits segon. Està dissenyada expressament per utilitzar una topologia de malla per afavorir l'enrutament dels paquets i potenciar l'absència d'infraestructura que té la xarxa. Té un consum energètic molt baix i una alta escalabilitat gràcies a la seva topologia mallada. Llavors, hi ha una implementació en què hi ha diferents tipus de nodes, un que és el coordinador, un altre que és el router i l'altre el dispositiu final. Però si es vol, també es pot implementar completament descentralitzat, no amb aquesta pseudo-centralització com ho he dit anteriorment, usant la implementació en què tots els nodes són el mateix tipus. Llavors, una de les principals aplicacions i el més estesa avui en dia són les Wireless Sensor Networks. Serveixen per sensoritzar grans àrees de terreny amb diversos dispositius, on els paquets van de node en node fins a arribar al gateway per transmetre la informació dels sensors. I podrem monitoritzar de forma inalàmbrica i amb baix consum una gran àrea de terreny que d'altra manera seria molt cara i inviable. Una de les principals característiques és que usen el Zigbee perquè és el protocol que els va millor.
Hi ha alguna implementació en Bluetooth, però no gaires. També hi ha algun intent d'aplicar-hi la Wi-Fi, però degut al consum energètic no és viable. Una altra aplicació són les Wireless Mesh Networks, que són xarxes mallades inalàmbriques que principalment serveixen per a la distribució d'internet en entorns urbans o rurals on la possibilitat de tirar un cable es veu molt reduïda. Un exemple clar dels que usen això són el wifi.net, que els usuaris comparteixen el wifi a través, o l'internet a través del wifi. Llavors, usa dues bandes, a 5 GHz per les comunicacions entre nodes i a 2,4 GHz per les comunicacions entre el node i els equips finals. Utilitza principalment la Wi-Fi, aunque a vegades en alguns casos utilitza WiMAX, però no és una tecnologia ad hoc. Llavors, les xarxes ad hoc mòbils, les manets, tenen tres variants una miqueta diferent, clarament diferenciades. Una és la que més s'usa, són les manets, que són vehiculars, xarxes orientades a vehicles. Llavors, en aquesta xarxa trobem que els nodes són vehicles que estan en moviment i al llarg de la carretera o en punts estratègics hi ha nodes fixes que es fan de porta enllaç cap a internet o cap allà on hagin d'anar rotant els paquets. I els paquets, per arribar a la porta enllaç, si no en tenen cap a l'alcanç, van saltant de cotxe en cotxe fins a arribar-hi. Perquè poder utilitzar millor, més eficient la xarxa, s'han introduït petits canvis en els protocols d'enrutament i de funcionament dels equips per poder-ho adaptar a la mobilitat dels nodes. Les xarxes InBanet són una petita variació de xarxes Banet que incorpora la intel·ligència artificial en els nodes. Això fa que un node pugui realitzar prediccions o donar possibles solucions a problemes que puguin ocasionar durant el trajecte del vehicle o simplement rebre avisos i processals. Pot ser que requereixi l'intervenció de l'usuari o pot ser que no. Per a poder implementar aquest fet, s'ha fet una petita lleugera modificació del protocol, però no afecta en res la seguretat. Les xarxes IMANET són xarxes ad hoc mòbil d'internet. Estan basades en internet, per tant, no fan servir els protocols d'encaminament típics de les xarxes manet, sinó que fan servir protocols d'encaminament típic a les xarxes d'internet, el TCP/IP i protocols d'enrutatge que s'apliquen en aquests casos. Com que estan basades en internet, el requeriment d'ample de banda és bastant elevat, fet que fa que descartar el Zigbee completament i en algunes aplicacions també el Bluetooth. Bàsicament s'utilitza petites variacions de la pila de protocols de la Wi-Fi per utilitzar amb els nodes mòbils. Bé, ja entrem a parlar sobre la seguretat de xarxes ad hoc. Hem vist aquí una taula perquè poder veure-ho més clar i anar més al gra sense haver de ficar tantes transparències. I aquí veiem que hi ha dos tipus de seguretat: l'impediment de l'accés a la xarxa i el xifratge i la integritat de la informació. Per impedir l'accés a la xarxa, veiem que, per exemple, la Wi-Fi es pot fer filtrant adreces MAC, o sigui, amb un control d'accés, o mitjançant contrasenya, sigui en protocol web, WAP, IUPA o WPA2. Amb Bluetooth, simplement hi ha el codi PIN que fiquem quan enllacem dos aparells, i amb Zigbee tenim el filtratge per un control d'accés o una contrasenya, al igual que les Banet, IMANET i IMANET. Pel que fa a la integritat i el xifratge de la informació, veiem que en Wi-Fi només podem xifrar la informació utilitzant el protocol WPA o WPA2, que es basen en RC4 o AES256B respectivament. Llavors, el protocol d'autentificació pot ser un servidor d'autentificació o simplement una clau compartida prèviament. Veiem que la seguretat d'aquestes xarxes està compromesa actualment si s'usa GPUs per descodificar les claus. El Bluetooth utilitza el protocol de xifratge Cipher més el Block Cipher per poder encriptar les dades que envia.
tot sent cripto utilitzant el codi PIN i està completament compromès, ja que en menys de 24 hores es pot obtenir aquest número PIN utilitzant un simple atac XOR. El Zigbee utilitza l'AES de 128 bits, està implementat en hardware per estalviar temps de processament i energia, i hi ha dos tipus de variacions, el que s'usa amb una clau compartida prèviament o el que s'usa utilitzant un nodo com a centre contrastat que proporciona les claus a la resta de nodes. Fa que perdi una mica de descentralització, però guanya en la seguretat. Actualment encara és segur perquè no s'ha trobat cap problema amb el protocol AES. Les xarxes BANET i IMBANET utilitzen una variació de la criptografia de clau pública especialment dissenyada per a les xarxes vehiculars, i per l'autentificació utilitza el mètode EAP. S'autentifica mitjançant certificats i actualment encara és segur. I les xarxes IMANET, com que estan basades a internet, utilitza la criptografia de clau pública que hi ha a internet, amb els certificats i l'autentificació EAP. Llavors, com a conclusió, podem arribar a dir que les xarxes ad hoc tenen un mecanisme de seguretat, però la majoria venen desabilitats per defecte, cosa que fa que avui en dia la gran majoria de xarxes que hi ha d'aquest tipus no tinguin la seguretat habilitada. D'altres, per l'obsolescència de la tecnologia utilitzada per xifrar les dades, ja estan seriament compromeses, per tant la informació no es pot assegurar que no sigui espiada. En altres casos, l'increment de l'ús de processadors gràfics com a eines per a processar la informació i augmentar el volum de dades que pot tractar un ordinador fan que les xarxes es vegin compromeses en un temps relativament curt de temps, un espai relativament curt de temps. La majoria de xarxes, però, són molt vulnerables a la robatori o secret físic dels nodes. Els nodes estan distribuïts pel medi ambient o per a llocs de la ciutat on un usuari pot anar físicament, la majoria de vegades, i amb relativament poc esforç, endur-se un node o simplement secrestar-lo, canviar-li el software, llegir el software i poder entrar a comunicar-se amb la xarxa i robar les dades. El problema també amb aquestes xarxes és que com millor seguretat, menys és l'escalabilitat del sistema. Per tant, no es poden implementar molts nodes amb molta seguretat i hi ha d'haver un compromís. I avui en dia s'opta pel compromís de, bueno, ho deixem sense seguretat. Llavors, la solució que s'hauria de portar haurien de ser alguns protocols o algoritmes de xifratge que fossin expressament dissenyats per a xarxes ad hoc, perquè així com podria fer front a aquests problemes del segrest físic o si implementem i augmenta tant l'escalabilitat o simplement el cost de processament d'un xifratge millor. Això és tot, moltes gràcies.